Hola, molt bona vesprada. Gandia se situa en el mapa internacional del muralisme amb la intervenció artística més gran de la Safor. És el contingut del temps de magazín a Telesafor. Avui parlem del mural que està veient a la meva esquena. És obra de l'artista Toni Espinar. Són 13 metres d'altura i 21 d'amplària. És el vuitè mural, la vuitena creació d'ICET del projecte que s'anomena Urban Art Project i que està omplint la ciutat de Gandia d'obres d'art urbà com aquest. Parlem amb el seu artista. Ja estem així preparats amb l'autor d'aquesta obra d'art urbà, que és la més gran que de moment està dins d'aquest projecte que s'ha encetat amb aquest govern de l'Ajuntament de Gandia, que ens parla de Serpis Urban Art Project. Toni Espinar és el responsable d'aquest gran mural. Toni, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots i totes. Bueno, teníem ja ganes de quedar amb tu a peu de l'obra d'art, que està a punt de finalitzar, no? Estàs rematant, queden detalls, li queda molt? Sí, pràcticament, entre el que queda d'avui i demà, ho deixem ja finiquitat. Perfecte. Comenta'ns, perquè veiem, anem a parlar del contingut. Quin és el missatge que llança aquesta obra teua? Veiem, hi ha una frase que està pintada, forma part de l'obra: canviar el món no és bogeria ni utopia, sinó justícia. Suposo que aquesta serà la idea que volies transmetre en aquesta obra. Conta'ns. Sí, realment, esta frase pense que resumís prou una manera, una actitud, una manera de veure la vida, de veure les coses. I així, en este mural en concret, a banda de que té dos perspectives, que una és des de la passarel·la que havíem comentat, des de la passarel·la de la Fira, i una altra des d'ací del carrer Jesuïtes, el protagonista principal és una xiqueta que està oferint una estrela a una espècie de flamenco. Realment és una fàbula. Això està fet en una espècie de clau de fàbula, com puga ser, no sé, Alicia en el País de las Maravillas o la rebel·lió en la granja, l'Orwell, per exemple. No? Així, en aquest cas, pues, segons el que se'ns ha comunicat, així fa referència, combina els contes com ara Momo o el petit príncep amb la decoració original del mateix Palau del Qual dels Borja, que la part dreta del mural veiem. Tu comentaves que té dos perspectives, té aquesta obra d'art, una des de la passarel·la, que seria més la part de la dreta, no? Que es veu de la decoració del mateix Palau del Qual. Sí, està fet en tota la intenció, perquè tu quan mires des de la passarel·la el que veus és aquesta espècie de racó dret del mural, que pots apreciar també la perspectiva de les pintures originals del Palau Ducal. Llavors, d'alguna manera, en una intenció d'integració dins del que és el context històric, el que hem fet ha sigut una recreació, que en ningú moment és una còpia, sinó que és una espècie de recreació fantàstica, però que a certa distància dona aquest ambient que volem fer per donar peu a tota la història que després, d'una manera fantàstica, se desenvolupa en la part esquerra. No? Deu ser un plaer, Toni, poder crear i obres que després, perquè estem parlant del mural, de l'art urbà més gran que de moment està d'aquest projecte, del Serpis Urban Art Project de Gandia, és la vuitena creació i són 13 metres d'altura per 21 d'amplària. Deu ser un plaer que la teva obra lluïsca en aquestes dimensions en l'espai públic, en el carrer. Sí, bueno, no és la més gran que ha fet jo, perquè bueno, jo soc muralista professional i me dedico, estic tot l'any treballant dins de l'àmbit de la restauració de pintura mural i obra nova, en aquest cas l'art urbà. Realment, enfrontar-te en una paret, en un mur de 290 metres pràcticament, és un hàndicap i en agost, vull dir, sí. Pues està caient, estem passant... Estàs treballant al sol. Clar, així pel matí està superbé, la veritat és que s'estava molt bé, clar, l'alçària són 22 metres d'altura, perquè el que és el suport, la base del mur està 7 metres més per cavall, així en el parc de l'escola dels jesuïtes. Però vull dir-vos que és com si diguem, molta gent quan està veient lo diu, això que és un somni, realment, pràcticament, moltes de les pintures, i sobretot la gent que pinta, són somnis el que estem traslladant a aquests murs, no? Perquè tu has dit, tu eres muralista des de fa molts anys, eres d'Alzira, sí. Des de quan el dediques a aquest tipus d'art? Bueno, realment, a veure, jo m'he dedicat al muralisme des de
des de abans de lo que, del concepte de l'art urbà, realment, pràcticament. Jo vaig acabar la carrera en el 94, però porto pintant en el carrer des del 88. Vol dir que en aquesta època només n'hi havia certa part del graffiti, influenciat per el tema del bronze i els primers tags i tal, i teníem un poc la... Jo, per la meva banda, a mi m'influís més el muralisme mexicà i sobretot les pintades que digué abans de l'època de la transició, que me pareixen superinteressants, l'època de Renau, de Josep Renau. Vull dir, n'hi ha molta influència, que no només és el tema del bronze i l'ambient està així més relacionat amb el hip-hop. Jo vinc de l'ambient més alternatiu, relacionat a lo millor en els gasteches del nord, en el moviment Ocupa. És un moviment que, bueno, pues, que tenia molta referència cultural, molt de moviment, molt superactiu, i bueno, així estem, eh? Precisament, anava a comentar-te, dins d'aquest art urbà, la varietat suposa d'estils, i tu acabes de comentar que tens preferència, has dit, per el muralisme mexicà. Quines característiques té pròpies, per exemple, el muralisme mexicà, perquè serà un ampli ventall d'estils? Sí, el muralisme en si és una manera de fer les coses, un estil. A Xina, com per exemple, així el que no se perd mai de vista és el missatge. En el muralisme sempre n'hi ha un missatge de reivindicació, de lluita, això és una de les meues línies de vida. Sí, totalment, perquè pensé que a veure, els drets que no se defensen se perden al final, no? I és una manera, d'alguna manera reivindicativa, però que és trist que sempre al final estem combatint per les mateixes històries. Vull dir, jo porto, ja t'he dit, molts anys pintant i al final és sempre el mateix. Comptes i 30 anys. I sí, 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 clar. Al final estàs lluitant sempre pel mateix, pel respecte, per la varietat, per un poquet, però pareix que en aquesta evolució a nivell d'idiosincràsia peguem un pas endavant i dos enrere, no? Moltes vegades, no, la sensació. És perquè parlem d'un moviment realment artístic, pel que tu dius, sempre està lligat en aquest concepte d'inconformisme, no? que marca un poc este moviment. Clar, és que l'inconformisme és el no menjar-te les coses conforme te les aboquen. Realment, este mural està parlant d'això. No sé si doneu compte, però a poc a poc podreu anar veient el que és el moviment que s'està desenvolupant en este mural. És una xiqueta que encara no està, l'altre dia ho comentava en uns amics i tal, que està oferint aquesta llibertat, aquesta naturalitat que tots els xiquets la tenen i que en el pas del temps la travestim, la trastoquem i al final acabem treballant o fent les coses en un ambient que a ningú mos agrada. Vull dir, és un poquet incongruent. Per aquesta banda està oferint-lo a una espècie de flamenco que és el treballador, el motor de la societat actual, que té un elefant dalt, no? Està obviant-lo en el tema del temps, per això la referència a Momo, per exemple, de Michael Ende, i la part de baix, on està d'alguna manera recolzant aquests peus de flamenco, que són uns peus dèbils o d'alguna manera més enclenques, és el passat d'una classe social treballadora, que som el motor de la societat i que n'hi ha que reivindicar-ho com a que és, ni més ni menys, però el que és. Vull dir, som el motor de la societat. I a més, el fet que sigui un mural, i en aquestes dimensions encara més si cap, estem en el carrer. Saps que la teua obra va estar exposada als ulls per obligació, entre cometes, d'aquell que travessa per aquest carrer, que estem entre el carrer Jesuïtes i el carrer Carmelites. És a dir, és més prop de la ciutadania, no pot estar la teua obra. Clar, realment, la verdadera proposta d'aquest tipus d'art és el que està fet per a tots els públics, des dels xiquets que venen de la mà del seu pare, dels seus pares, fins a la gent major, la gent de totes les ètnies, de totes les ideologies, està al seu abast i en el seu punt de mira, en el seu context urbà. Això fa que ells puguen mirar-lo, admirar-lo, pensar o no pensar,
que sobretot que remeneixi, la idea és que remeneixi certs conceptes que en un moment donat fas a pensar, per exemple, quan fa un mogolló de temps fent murals en contra de la guerra, escolta, qui pot estar a favor de la guerra? Bueno, pues segurament a lo millor si rasques algú n'hi hauria, no? Semblaria mentida, però sí. Sí, exacte, són conceptes que pareix que estiguen super, super clars, però n'hi ha que dir, escolta, no a la guerra, no? No sé, són coses que moltes vegades criden l'atenció, no? Sí. En aquesta línia va tot això, no? I Toni, com va ser el moment quan es van posar en contacte amb tu per a fer-te aquesta proposta? Si ja des del primer moment el varen dir les dimensions, com va ser ese encàrrec, per dir-ho d'alguna manera? Bueno, jo estic junt a Eloi Àngel, mm-hmm. Estem els dos organitzant, és una idea nostra, vull dir, d'alguna manera se proposa a l'Ajuntament el Serpis i van tindre un mogolló de bona recepció, d'ajuda en tot moment, per part de Xavi Rodenas i Nahuel, en concret, i que ens han obert totes les portes i fer totes les facilitats perquè això porti ja, ara portem el 8è mural, però bueno, en principi se tenen previstes fins a l'any que ve, bueno, hasta que d'alguna manera este tipus d'eleccions o el que sigui, però que és una iniciativa que esperem que continuï al llarg del temps perquè estem no només decorant, sinó omplint d'idees superpositives molts racons de la ciutat que jo crec que sempre és un suma, no? Sí. La veritat és que quan se va en roda de premsa es va presentar aquesta obra teua i es va anunciar que la pròxima intervenció serà al voltant d'este mes d'agost per al Departament de Comerç, al Prado i a càrrec de l'artista gandia Edgar Mascarell. És habitual, tu que vius, estàs treballant en aquest àmbit durant 30 anys, és habitual o caldria que fos més habitual el que està fent-se a Gandia, projectes com el Serpis Urban Art Project? A veure, s'està fent arreu de tota Espanya i de tot el món, pràcticament. Estem vivint una espècie d'eclosió de l'art urbà, de l'street art, del com vulguis dir-li, però realment que aquest art que participatiu, col·laboratiu, que té en compte a la gent de peu, està per tots els puestos. Vull dir, el que era raro és que Gandia encara no tinguera un projecte d'aquestes característiques. Així sí que és cert que n'hi ha, crec que la que fa 8 edició de lo que era el Pichaví, que organitzava Pintures Mondúber, era una espècie de reunió d'amics grafiters, de l'art urbà, que pintàvem en la zona d'allí de l'entrada, la rotonda de l'entrada per l'Olleria, no sé com li digueu així. Però bueno, que i ahir fem una reunió i així també està lo de Paredes, que s'organitza... La carretera del Baida, l'entrada... Exacte. I també està lo de Paredes, que organitzen també, que este any, enguany crec que van a pintar en la zona del teatre del Raval. Mm-hmm. Vull dir que n'hi ha inquietud, n'hi ha interès i n'hi ha una prestància que és realment lo bonico de tot això, que la gent se dona compte que aquest tipus d'intervencions no porten res roïn. Vull dir, aquesta espècie d'apartar del tema vandàlic, no sé què, no sé quantos, vull dir, estem participant, construint i ajudant a que aquesta ciutat nostra, siga la que siga, siga més xula, més bonica, més del poble. Sí, la veritat és que parlant d'aquest projecte artístic, del muralisme, a ningú se li ocorreria parlar del que és vandalisme ni res per l'estil, perquè no té res a veure. Però sí que vandalisme per part del part del públic que afortunadament és minoritari, perquè estem parlant d'obres d'art que estan exposades a l'accés de tothom i, clar, la ciutadania de vegades forma part gent que no respecta, no té dos dits de servei i s'ha donat el cas, per exemple, així, en una de les obres que es va fer coincidir amb la celebració de l'orgull LGTB a la ciutat de Gandia, al costat de l'Institut Gregori Mayans, on hi havia, pues, recreava un poc ese moment en què dues joves, en una manifestació a París, per a manifestar el seu rebuig a la discriminació per qüestió d'orientació sexual o identitat de gènere, es varen besar, tot i no ser nòvies, que no passaria res perfectament. Varen tapar en pintura blanca la cara de les dues xicones besant-se. Esteu exposats a aquestes coses d'incivisme, que això sí que és incivisme? Bueno, realment, aquest tipus d'intervencions són molt il·lustratives. Il·lustratives d'un poquet d'aquesta intolerància, d'aquesta falta de respecte, d'aquesta, com te deia jo, el fet de tindre, com te diria jo,
el creure's en el poder de tachar algo que realment és molt respectable. Veure, dos dones que estan besant-se, igual que dos homes, un home i una dona, vull dir que el que te diria del procés, pareix que anem un pas endavant i dos enrere. Este tipus de coses són les que d'alguna manera assenyalen els problemes. Vull dir, el fet de que tu facis una intervenció d'aquest tipus i tot el món ho assumisga, dona a entendre una maduresa a nivell com a societat, a nivell com a, sobretot com a respecte, i el que aparega tapat pues està donant claus de que n'hi ha moltes coses que encara estan per solventar, no? Continuarà, perquè a més, este mural teu, Toni, fa que Gandia, comentàvem al principi del programa, arrencàvem dient que aquest mural teu situa Gandia en el mapa internacional del muralisme, per les seues dimensions, per el seu contingut, tota una responsabilitat. Bé, bueno, ja t'he dit que porto molts anys en això i ha participat en moltíssims actes, biennals, encontres a nivell internacional d'art urbà i bé, el fet de que una ciutat tan turística com Gandia, per exemple, este tipus d'intervencions el que fa és que és una multiplicació del seu potencial. Per exemple, hi ha exemples de pobles xicotets que estan fent aquest tipus d'intervencions i s'estan posant en el mapa. Sí. Per exemple, el cas de Fanzara, el pas de molts pobles que ningú passava per allí, de repent ha sigut una posada en valor de les seues, inclús el riu, la muntanya, no sé què. Vull dir, això, els valors que de per si ja tenen, això el que fa és multiplicar-ho. I a més, vivim en una època en la que la gent ho accepta i no ho veu, a fer la diferència que estaves comentant tu, de que ja la gent cada vegada ho veu menys lligat al tema de vandalisme i més lligat a un compromís en una ciutat que per a tots, no? I en Gandia, encantades de comptar amb obres d'art a l'abast de tot el món, al carrer, en este muralisme, art urbà. Toni, moltes gràcies per atendre's, perquè t'hem molestat, estaves ahí pegant-li als detalls. Estic agarrant este morenet a la salut. La veritat és que sí. Jo dic, anem a acabar ja l'entrevista, perquè si no se'ns derretiríem així en les altes temperatures que fan. Moltes gràcies per atendre'ns, enhorabona, i el que deia, gràcies per aquesta contribució en este projecte d'art urbà en la ciutat de Gandia, i a continuar treballant. Que us disfruteu, i jo no me m'enduc a casa, així que és per a vosaltres. A mi em diuen moltes vegades, això tal, això és vostre, és del poble, és de tots, i com a tal n'hi ha que respectar-lo i n'hi ha que voler-lo. Perfecte, moltes gràcies, Toni. A vosaltres. Ja ho saben, aquest és el gran mural, gran en majúscules, que ja forma part d'aquest projecte de Serpis Urban Art Project, que està omplint els carrers, molts racons de la ciutat de Gandia, de muralisme, d'art urbà, que ja formarà part de la ciutat de Gandia i ell es queda per al disfrute de tots nosaltres. Posem el punt i final, però ja sabem que fem cada dia el magazín ací a Telesafor gràcies al recolzament d'empreses com Financiera Immobiliària. Ja sabem, allà on estiga vostè, Financiera Immobiliària està al seu costat, estiga a la platja, en el seu mòbil i en el seu televisor, perquè Financiera Immobiliària vol estar al seu costat per oferir-li la millor i més variada cartera immobiliària de Gandia, però també de la resta de la comarca de la Safor. Financiera Immobiliària és parlar de confiança, proximitat i professionalitat. Per la nostra part, no res més. Demà tornem ací, al Test de Magazine, a Telesafor, perquè anem a parlar d'un concert que tindrà lloc el pròxim dia 22 de setembre, crec que és el dia 22, en el jardí de la Casa de la Marquesa, el Strong People. Demà, tots els detalls, ací, al Magazine de Telesafor. Fins aleshores, que ho passem bé.